El secret. Acabem el Club 21 d'avui molt ràpidament. Última part del programa es titula El secret. Tots tenim un secret. Vull saber quin és el vostre secret, que vol dir una paraula clau, un valor, el vostre valor principal, alguna cosa que us defineixi, que defineixi la vostra manera de ser, la vostra manera d'accionar, la vostra manera, fins i tot la manera en què els altres us veuen o us perceben. Per tant, el vostre secret, el vostre valor number one. Per exemple, el Miquel Laborde, el soci fundador de Laborde Marcet. Miquel, el teu secret o secrets? Actuar amb ètica amb les persones, sí? I fer realment el que et toca fer. Ser un bon professional i escoltar. Escoltar i actuar amb ètica. Sí. Per tant, escoltar vol dir empatia, estar a prop dels altres. Jo crec que l'empatia és bàsica. Si tu amb una persona t'entens amb els valors que aquesta persona té a la vida, és molt probable. Jo crec que la vida professional és a vegades és igual que la teva vida personal. Mm-hmm. Si tu amb una persona tens aquella empatia personal, és molt probable que la seva vida professional sigui un tio empàtic o sigui un tio que s'entén bé amb les persones. I jo crec que en això, l'empatia i treballar bé. Magnífic. Jordi Vella, fundador i CEO de Bisú. El teu secret, Jordi? Un d'ells, no me'ls diguis tots, tampoc. Queda't amb algun secret, que sempre fa més misteriós i fa més atractiu, no? Exacte, però bé, la dedicació, jo crec que per mi la dedicació és important. No només dedicació en tot el que fas, sinó amb tothom qui t'envolta i amb el projecte amb el que estiguis immers. Dedicació, allò, concentració, allò, pim-pam. Segui. José Ramón Fernández, director general de Plasgom, el teu secret... Bueno, pues, el teu valor principal? No és que sigui un secret, jo penso que és una fórmula que a mi m'ha funcionat, que és treball dur. Treball dur? És treballar dur, constant, i creure en el que fas. Això des del meu punt de vista. I el que aprecio des de més, o el que més m'ha sorprès des de més, és moltes vegades el pensament lateral. Potser jo estic treballant molt dur, però Eduard no estic veient... Eduard de Bono, allò de posar-se els barrets. Ara quin barret em poso? Doncs pues mira, cada dia porto 35 barrets. Sí. O 35 bolsos de Bisú, sí, que també podria ser. O barrets de Bisú. O barrets de Bisú. Fixa't, és que tenen de tot els de Bisú, tu. Tenen cinturons, sabates, bolsos, barrets... Gràcies per ser com sou, un plaer. Molt bé. A tu, gràcies. Club 21. El Club de les Ments Inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4.